La 13a Copa Generalitat d'Hockey Patins s'ha decidit aquest cap de setmana a Piera, on els campions han estat l'Igualada Hockey Club a la competició masculina i el Mataró en la femenina, en dues finals retransmeses en directe a la plataforma de streaming Xala. L'Igualada aconsegueix així el títol per primer cop a la seva història, després d'haver arribat a la final l'any passat. Els igualadins han superat el Reus per 1-4 gràcies a una gran primera meitat on han deixat el títol pràcticament sentenciat amb el 0-3 en què s'ha arribat al descans. En la segona part, els dos gols que s'han vist han estat a pilota aturada. De directe, Pol Martínez ha aconseguit l'1-3 i també de directe s'ha aconseguit l'1-4 definitiu per part de Villalllanes. L'Igualada ja havia protagonitzat la semifinal amb major diferència de gols, davant el Vilanova, a qui va vèncer per un contundent 5-1. El Reus, en canvi, havia patit per derrotar per 3-2 un Sant Celoni que va disputar la semifinal sense la majoria dels seus jugadors habituals. Pel que fa a la final femenina, el Mataró s'ha imposat per 3-1 al Palafrugell.